Bona tarda i benvinguts al primer espai d'actualitat que es grava 5 dies abans. Programa que va després de l'informatiu. Sí, i això ho diem perquè hi ha algun presentador dels informatius d'aquesta casa, i quan diem algun és el que hi ha, perquè només n'hi ha un de tio, que no sap ben bé quin programa fan quan acaba ell de presentar les notícies. Si no, mireu el que passava l'altre dia. Doncs fins aquí el nostre informatiu. La programació continua a la TDCAM. En uns minuts arriba Carme Serra i el programa Naltros. I també el programa Tot el camp és un clam amb Pere Martí i Dani Rubio. Nosaltres tornem demà amb més notícies. Que acabin de passar un molt bon dia. A reveure. I tot seguit la informació del temps. Però abans les notícies, els titulars i tota la resta. Aquesta setmana parlarem de les eleccions municipals, de la pròxima implantació d'IKEA a la província, del pròxim tancament de bars a Cambrils, de la pròxima aparició de CaixaBank i del pròxim campionat mundial d'enduro indoor. Tot està per fer i tot és possible. Per cert, l'únic tema que no parlarà de res pròxim serà la previsió del temps. Aquest és el nivell. S'acosten les eleccions municipals. No, s'acosten. Si són el 22 de maig, home. Exacte. I ja està. Fins aquí la notícia. Ja està. I per això tant de rotllo, tanta anticipació de la notícia? Això és el que havies de dir? Sí, home, o sigui, què més vols dir? Que ara ja el govern ja comença a fer valoració de tot el que ha fet, de tot el que els hi queda pendent, perquè si guanyen els altres s'apuntin la medalla a ells, que l'oposició també valora tot el que ha fet durant aquesta legislatura, que la TDCAM ja ha fet el seu debat, vull dir, que tot això ja se sap. Bueno, ja, però escolta'm, algú havien de dir quina patxorra és aquesta. Si no, ja podíem haver parlat, jo què sé, de la festa de Cap d'Any de l'any que ve o... Sí, podíem haver parlat de moltes coses, però clar, en tot informatiu que es preciï hi ha d'haver una notícia de política. Home, ja, però que es preciï, però aquí no ens feia cap falta, tampoc. Clar, també és veritat. I continua la batalla entre les dues capitals del camp per veure on s'emplaça definitivament la nova seu d'IKEA. Doncs jo el que faria és ubicar-la a Riudoms, perquè aquí Cambrils em fa una mica de nosa. Tot i que l'alcalde de Tarragona afirmava fa uns dies amb els pantalons pels genolls que ja tenien tot preparat perquè es fiqués allí la nova seu, fa molts menys dies encara l'alcalde de Reus afirmava amb els pantalons pels turmells que ells ja havien fet tots els tràmits corresponents perquè es pogués edificar definitivament aquesta nau al seu terme municipal. Mentrestant, la multinacional es fa la sueca i roman més callada que Hortènsia Grau Bueno, no seria gaire bon exemple aquest d'Hortènsia. Doncs jo crec que s'haurien de mullar una mica, potser, aquest IKEA, no? Sí, mulla'l. Agafa un moble de l'IKEA i el mulles, que se't bufarà més que una iaia anant a veure el seu net fent els pastorets. Els bars de Cambrils amenacen amb tancar una setmana per la llei antitabac. Això és una protesta com Déu mana amb dos pebrots, home. Que tanquin per Setmana Santa i que facin saber a tothom el que pateixen, pobrets. Qui no se'n recorda de la trastada aquella que els hi van fer quan va canviar l'euro, No van patir, van passar malament. Sí, pobrets. De fet, és només una possibilitat, una proposta. Encara no hi ha res en ferm i el que segurament és inviable és que sigui per Setmana Santa. Doncs també és veritat. Sigui com sigui, jo mira, el dels controladors té un passe. El de la Renfe diu, vinga, tira, però aquí els bars que no els tanquin perquè si no aquí hi ha bufetades, se va bé bufetada. Se va bé un follon. És que és veritat, sense bars aquest país no seria el mateix. Per exemple, on s'escriurien els guions de Gadegània? Home, Gadegània i guions són conceptes que no... No, la veritat és que tens raó. Però, una altra cosa, on anirien els tios com tu i com jo que per lligar necessiten que les noies hagin realitzat ingestes massives d'alcohol de manera que ja no distingeixin res i així podem lligar d'alguna manera? Els botellons, no? Podrien... Sí, també és veritat, però sense cambrers, aquí explicaríem una mica les nostres preocupacions, els nostres anhels, els nostres desitjos. Aquí. A mossèn, per exemple. Sí, és que al final, escolta, que tanquin. Si abans dèiem que en un informatiu que es preciï hi ha d'haver notícia política, també n'hi ha d'haver d'econòmica. I precisament la notícia de la setmana és d'aquest aspecte. La Caixa es converteix en un banc. La Caixa, un banc? Això és com si un senyor amb el pèl negre es digués Ros, no? Efectivament, seria més o menys el mateix. Dani Rubio. Bueno, de fet sí. Però és veritat, no sé ben bé què diran ara, com es diran. El Banc Parlem? El Banc d'Estalvis i Pensions de Barcelona? El banc dona suport a l'esport? No, la Caixa passa a anomenar-se la Caixa Bank, però amb K, acabat amb K, perquè clar, si ho fiquen amb C, tindrà dues paraules en català en un mateix nom, sembla que sigui com una invocació al dimoni, saps? Home, si és amb K és radical, no? Almenys jo diria, però no acabo d'entendre per què ho hem fet, això.
Doncs m'agrada molt que em facis aquesta pregunta, sí. El tema de que la Caixa passi a ser un banc no en tinc ni idea de per què ho han fet. Els economistes sabran. El que sí sé dir-te és que hi havia moltes caixes que estaven una mica pendents del que feia la Caixa per fer elles també algun pas similar. Així pot ser que d'aquí no gaire temps trobem altres seus bancaris que es diguin, jo què sé, Catalunya Caixa Bank, o jo què sé, Caja Banco Madrid, per exemple, per dir alguna cosa, o Banca Cajo Bank, o què, com va això? Tot podria ser, amic Dani, tot podria ser. Pues vaja. Temps ara pels esports. Aquest dissabte celebra el Palau Sant Jordi la 12a edició del Campionat Mundial d'Enduro Indoor. No m'agrada gens a mi aquest esport, no val enduro. Mare meva. El campionat comptarà amb la participació del gran escriptor i millor pilot Iván Cervantes. Ja et vaig dir que l'escriptor era Miguel de Cervantes i que va néixer a Alcalá de Henares al segle XVI. Ah, carai, sí que se va antes, no? Sí. Bueno, sigui com sigui, el cambrilenc serà animat per un nombrós grup d'aficionats que es desplaçaran al Sant Jordi per a poder-lo animar des de la nostra vila. Des del nostre programa no podem anar al Sant Jordi, però sí que li desitgem al nostre amic Iván Cervantes que li vagi molt bé la firma de llibres el dia de la Diada. I tot seguit la informació del temps. El temps? El TIMC. I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin avui a les 9 el Desinformatiu, al 90.0 de la FM. Nosaltres tornem dimecres que ve a la mateixa hora, possiblement amb alguna de les notícies més destacades del Camp de Tarragona. Tinguin una bona setmana.